Bé, continuem aquest tercer vídeo dedicat a Marx i farem referència ara al materialisme històric, és a dir, aquesta frase coneguda que diu que l'economia és el motor de la història. Bé, en el sistema de Marx hi ha una idea fonamental. El treball actua com a element transformador de la realitat, és a dir, a través del treball nosaltres modifiquem la realitat, transformem la realitat. El món material no depèn ni de la ideologia ni de cap força transcendent, és a dir, cap força que vagi més enllà dels sentits, sinó dels modes de producció i de les relacions de producció. Per tant, l'economia és el motor de la història i de les seves transformacions. La cultura, les lleis, les institucions se subordinen als modes de producció i a les relacions econòmiques. Per tant, tot té a veure amb les relacions econòmiques. El principi pel qual es mou la història és la satisfacció de les necessitats humanes, i aquest és, sens dubte, l'element econòmic. Les estructures socials sorgeixen a través de tres elements. En primer lloc, els recursos que trobem a la natura, en segon lloc, les formes de produir-los, i en tercer lloc, les relacions de producció. No es tracta, per tant, de reduir la història a simple història de l'economia, sinó de detectar el factor econòmic que es troba present en tota activitat humana, el qual, evidentment, és la base de la història. És a dir, en tota activitat humana hi ha aquest element econòmic. Això serà el que donarà lloc al que s'anomena el materialisme històric. Què és el materialisme històric? És l'explicació de les estructures socials i de les lleis que regeixen els seus canvis històricament constatables. Per tant, de quina manera la història evoluciona a partir dels canvis que es donen en les condicions materials i en les relacions de producció entre les diferents classes socials. Llavors, la pregunta que es formula Marx és la següent. Quines són les contradiccions del sistema capitalista? Bàsicament, diu ell, les relacions de producció. Per què? Perquè consisteixen en la lluita pel domini dels mitjans necessaris per aconseguir el producte. En el capitalisme, el treball és propietat de la classe proletària i els mitjans de la classe capitalista. Per tant, el treball es converteix en una mercaderia que segueix les lleis del mercat. El que fa el capitalista és comprar la força de treball. És a dir, aquest treball que du a terme el treballador, el proletari, és comprat pel capitalista. I a partir d'aquí sorgeixen diversos conceptes per entendre aquestes relacions. En primer lloc, la infraestructura. La infraestructura és, diríem, la relació entre el propietari dels mitjans de producció i el treballador. Per tant, la infraestructura diríem que és l'estructura econòmica, la base econòmica de la societat. En segon lloc, l'estructura, els principis econòmics, teòrics que expliquen la realitat. I en tercer lloc, la superestructura, o conjunts d'elements jurídics, ideològics, religiosos, que justifiquen una determinada estructura econòmica. Per tant, seran les ideologies que es troben al voltant d'aquesta estructura econòmica. Un canvi en les relacions de producció de la infraestructura obliga també a canviar la superestructura. Per què? Perquè la infraestructura és la base econòmica de la societat. Si canvien aquestes relacions de producció, també canviaran les ideologies que li donen suport. Passem a l'apartat de la crítica a l'economia política. I això és el que fa Marx en la seva obra més coneguda, la seva obra més important, que és el Capital. Capital no és només una exposició tècnica sobre economia, que també, sinó una crítica a les estructures econòmiques del capitalisme, el qual considera el treballador una mercaderia més. Quins són els factors que desencadenen aquesta situació? Diu Marx, hi ha tres elements. En primer lloc, l'aparició de la màquina. La màquina redueix el paper de l'home en la producció. L'ésser humà és qui posa en funcionament i té cura de la màquina. És a dir que, d'alguna manera, la tasca en la producció es redueix perquè l'únic que fa és posar en funcionament i tenir cura d'aquesta mateixa màquina. En segon lloc, la llei de l'oferta i la demanda, que obliga a abaratir els costos de producció per fer possible la competitivitat. I en tercer lloc, la propietat privada. La propietat privada permet a l'empresari posseir els mitjans de producció i l'obrer està totalment desemparat perquè l'únic que produeix és la força del seu treball. El mal, diu Marx, no es troba en la màquina, sinó en les lleis de l'economia i en la propietat privada. Per tant, haurem de transformar tot això i posar-ho al servei de tota la humanitat. En la introducció al Capital, Marx es planteja un estudi de la mercaderia com a forma elemental de riquesa en el sistema capitalista. En tota mercaderia, recordeu, això ho havíem comentat quan parlàvem de David Ricardo, hi ha el valor d'ús i el valor de canvi. El valor d'ús és la utilitat d'una cosa, que només depèn de les seves qualitats naturals i apareix en el seu ús i consum.
El vestit té com a valor d'ús la satisfacció de la necessitat humana d'abric. En canvi, el valor de canvi és la proporció variable en què unes mercaderies es canvien entre si, sigui per una altra mercaderia o bé per diners. Aquest, evidentment, és el valor monetari de la mercaderia, que depèn de la seva escassetat o abundància. La llei de l'oferta i la demanda. Un producte és escàs, òbviament serà més car, un producte és més abundós, serà més barat. Com pot ser, es pregunta Marx, que el valor de canvi sigui superior al valor d'ús? És a dir, que el preu sigui superior al que hauria de ser realment. Això només passa en el sistema capitalista, ja que en l'esquema preindustrial, el cicle de la forma d'intercanvi té com a punt de partida una mercaderia i com a punt d'arribada una altra. És a dir, la fórmula que ell anomena MDM. El diner només és un mitjà per obtenir una altra mercaderia. En l'esquema capitalista, el diner passa a ser un fi en si mateix. La mercaderia és un mitjà per obtenir diners. Per tant, DMD, diner, mercaderia, diner. I si us adoneu, en el capitalisme financer és això el que funciona. És a dir, els diners el que pretenen no és adquirir mercaderia, sinó que l'objectiu dels diners és convertir-se en més diners, augmentar aquest nombre i aquesta quantitat. El diner, per tant, és un fetitxe, un valor de canvi universal. En aquest sistema, el diner final obtingut és igual al diner donat al començament més un excedent, que és la plusvàlua, el valor de més. Per obtenir aquesta plusvàlua, el capitalista compra màquines i matèries primeres, però també la força del treball. Com els costos de les matèries primeres de les màquines són més o menys constants, no varien gaire, l'excedent rau en el treball de l'obrer. El capitalista descobreix que aquest treball es pot comprar a un preu inferior al de la mercaderia. I com es compra al preu inferior a la mercaderia, obté beneficis superiors. Com els mitjans de producció estan a les mans del capital, hi ha una gran oferta de mà d'obra i el capitalista pot comprar a un cost molt baix el treball de l'obrer. I què fa? Doncs li pren part del valor de la seva acció laboral. Li pren part de la seva tasca en l'elaboració del producte, per tant, del treball que posa l'obrer en la seva acció laboral. L'afany del capitalisme per augmentar el benefici fa que cada cop inverteixi més capital en màquines, augmentin les jornades de treball, es limiti el nombre d'obrers i es redueixin els salaris. I aquí és on apareix la contradicció essencial. La inversió en màquines fa que augmentin els preus i el benefici sigui cada cop més baix. I per altra banda, l'empobriment del proletariat provoca que no tingui accés a les mercaderies que produeix. Per tant, això també provocarà que augmenti el nombre d'aturats i que el sistema vagi directament cap a la ruïna i la seva destrucció. Els proletaris prenen consciència de la situació en què es troben i es donen les condicions per acabar amb el sistema, que redueix la majoria dels homes a un estat miserable. I és aquí on arriba el concepte de revolució. La revolució com a condició de l'alliberament. Diu Marx, es donen les condicions objectives, les contradiccions internes del sistema capitalista. Llavors, com que es donen aquestes condicions, Marx creu que l'ésser humà, i amb ell la història, està en condicions de fer el salt a la societat comunista, a la societat socialista, a partir de la societat capitalista. I això serà el que podrà alliberar l'ésser humà de les seves alienacions. Aquesta és precisament la dialèctica de la història. Aquest salt del capitalisme al comunisme necessita una revolució. Aquesta revolució haurà de posar punt i final a les antigues institucions ideològiques superestructurals. La revolució, quin objectiu té? La finalitat de la revolució és abolir la propietat privada. La propietat privada ha estat la causa de les diferències entre classes. Per acabar amb la propietat burgesa, caldrà un període transitori, un període que hauria de ser breu, en què el poder polític estigui en mans dels proletaris. És el que s'anomena la dictadura del proletariat. És aquest moment en què el poder polític recau en la classe dels treballadors com a contraposició del moment precedent. Aquesta dictadura s'haurà d'encarregar de destruir els últims residus del capitalisme. Un cop se superi aquest moment, es donaran les condicions per a un estat sense classes. El poder perdrà el seu caràcter polític i tindrà lloc al final de la història. Ell diu Marx que al final s'haurà d'abolir l'Estat. L'Estat desapareixerà tal com nosaltres el coneixem. Si us hi fixeu, en els estats comunistes el que ha passat és totalment el contrari. S'han convertit en estats o en països basats sobretot en el poder estatal. En aquest final de la història, el lliure desenvolupament de cadascun serà condició
del lliure desenvolupament de tots. I doncs, aquesta culminació, aquest final de la història, que ens portarà, evidentment, doncs, al benestar comunista que serà capaç o tindrà la capacitat de portar aquest període inicial en què tot era de tots. Bé, i arribem ja al final i farem una breu referència a Friedrich Engels. Sabeu que moltes de les obres de Marx estan escrites amb Engels i per això una breu referència d'aquest filòsof important també. Engels neix a Barmen, Alemanya, l'any 1820 i destaca com a periodista, polític, filòsof i també va ser treballador a la fàbrica del seu pare. El 1844 coneix Marx, amb qui mantindrà una estreta col·laboració i amistat. A més d'algunes obres que redactaran conjuntament, Engels du a terme la recopilació i publicació de part dels escrits de Marx. Per això resulta complicat distingir o separar el que pertany a Marx i el que pertany a Engels. Les seves obres més importants són l'origen de la família, la propietat privada i l'Estat, l'anti-Düring i la dialèctica de la natura. Engels ofereix un mètode per interpretar la natura, considerada globalment. Accentua el seu caràcter científic de la manera com l'entén el positivisme mecanicista del segle XIX. Aquest positivisme, que es basa en les dades, que és una visió neoempirista, i que, per tant, diríem que Engels és el que intenta dotar de caràcter científic al socialisme. Engels pensa que, atès que l'objectiu del marxisme és la transformació de la natura i de la societat, cal conèixer ambdues de forma científica. El seu mètode s'anomena materialisme dialèctic, que també és un procés de la realitat segons el qual tot comença en la matèria i acaba en la història. L'arribada del comunisme ha de tenir lloc de forma mecànica. El cosmos està sotmès a les 3 lleis de la dialèctica, per tant, evidentment, si tot està sotmès a aquestes lleis de la dialèctica, òbviament, el comunisme haurà de tenir lloc necessàriament. Hi ha com una certa necessitat en aquest procés. Quines són aquestes 3 lleis? Són lleis, diríem, dialèctiques, que també es deriven, en certa manera, de la filosofia hegeliana. La primera, la llei del pas de la quantitat a la qualitat, que s'anomena el salt qualitatiu, la llei de la interpenetració o síntesi de contraris, i la tercera llei, que és la llei de la negació de la negació, és a dir, una tesi, antítesi i síntesi final. Aquesta forma d'interpretar el marxisme és la que va adoptar la Unió Soviètica, i és el que es coneix com a marxisme ortodox. El problema que es planteja és si Engels i els intèrprets oficials del marxisme no estaran convertint el pensament de Marx en un mecanicisme absolut, és a dir, en un determinisme, on els éssers humans no són lliures, sinó que al final tot acabarà desembocant necessàriament en aquest sistema comunista que estan exposant. És a dir, la tasca de l'ésser humà reduiria a la submissió a les condicions materials i qualsevol alteració d'aquest procés inexorable suposaria una acció reaccionària. L'home ha d'acceptar, per tant, aquest procés materialment determinat i això, de certa manera, entraria una mica en contradicció amb la visió marxiana sobre l'ésser humà. Aquesta visió de l'ésser humà concret i també la defensa de l'ésser humà, aquell humanisme inicial de Marx. En Marx, l'ésser humà és el protagonista de la història, mentre que en la interpretació d'Engels, l'ésser humà no constitueix la seva història, sinó que se sotmet a les lleis de la dialèctica de la història. Evidentment, això, en algunes visions, justificaria la perpetuació d'un règim de terror com en el cas de Stalin. És a dir, que certament l'ésser humà no pot crear la seva història, sinó que s'ha de sotmetre, i per tant, si s'ha de sotmetre, clarament diríem que els éssers individuals quedarien una mica desdibuixats davant de la importància d'aquestes lleis, diríem, de la dialèctica d'Engels.